la zona on està la pilota per intentar rebre ell i facilitar la sortida. Vinícius, amb Mendy, no li pot tirar a la paret. Vinícius, que estan fora de joc ara mateix. Mentre se n'anava cap a Benzema, compta Benzema, controla el francès, la talla, Benzema que no s'atreveix a xutar, s'equivoca, compta que li queda el rebot a Valverde, Benzema, gol! No m'ho crec. Fora de joc. Fora de joc de Benzema, gol anul·lat. Però en l'inici de la jugada Aixeca la bandera. Jo crec que l'inici, a la passada vertical, no? M'ha semblat, però... Sí, perquè aquí no, Doncs jo, vaja. En aquesta última... Ui, compte, s'haurà de revisar si és a l'inici. Aquí el retall de Benzema s'equivoca. Sí, perquè el porter està avançat. Sí, està avançat. Alisson li treu la pilota a Konaté. En la segona, en la segona. Però primera rematada del Madrid, bé, hagués estat a la segona. Però has vist els rebots com l'afavoreixen? Increïble. I Alisson, sensació d'inseguretat, Sí. Sí, aquí Konaté està poc també, Aquí és Konaté, més. Konaté que l'ha de fumar al riu, aquesta pilota, i la deixa aquí com si li fes una sessió a Alisson, que no podia agafar-la. I mirem tanta estona, és molt clar, no? Sembla, no? Alisson està més avançat, només hi ha un defensa entre Benzema i la porteria, en el moment de la passada. No? A veure, si ve del jugador del Madrid, que deu ser el que estan mirant. Deuen estar mirant els francesos. Sembla que sí. Clar, perquè si la toca Fabinho, que pot ser que la toqui Fabinho, Si la toca Fabinho, habilita Benzema. Clar. doncs això deuen estar mirant i compte, Sí, sí. Bé, seria el guió de la Champions del Madrid. Inferior futbolísticament, cap rematada, en tota, més enllà d'aquella centrada de Vinícius, i a la primera acció de gol. És que sembla un acudit. Veiem com dilucides d'on ve la pilota. És que sembla un acudit. A més, avui Benzema no havia ni definit bé, perquè es fa... Qui ha fet la passada a l'espai? Cap a Benzema? Per la zona... Ara no me'n recordo, i a Vinícius no me'n recordo. Per la zona Vinícius o Kroos, no? Intriguen molt, Massa. Sí. Molta atenció ara mateix a Sant Denis. Diu que no ho sap, que no ho sap. No, que està esperant. Mira. no. És espectacular, Ni un ni l'altre. Jo crec que arrenca bé Vinícius, Benzema a la primera. Aquí es veurà, potser. Ostres, igual li... Sembla més Fabinho, el joc del Madrid. Primer la toca Valverde i rebota en Fabinho. Ara que decideix l'àrbitre... Sí, jo crec que toca Fabinho. I si és quan la toca Valverde, tinc molts dubtes. Clar, però què interpreten? Que Fabinho la vol jugar? Perquè aleshores... És clar, perquè és un rebot, no? És això, no sé si comptarà en el moment que la toca Valverde. Aquí Alisson. La toca Fabinho, clarament, l'últim. Però clar, és involuntari, no? Però ja ve d'un jugador del Liverpool, no? Sí. És a dir, la toca Konaté i després Fabinho amb el genoll, però la pilota ja ve d'un jugador del Liverpool. Per tant, jo crec que habilitarà... Però això ho hauria de veure l'àrbitre, no? el senyor Brizard Habilitarà Benzema, això, té un marrón, ara mateix. Però s'està estona, Sí. Home, pressa, Si ha d'estar. Remenant el gel, Dos el senyor Brizard. de moment. Però un cop s'ha vist la jugada deuen estar discutint el criteri entre ells. Sí. Si això ho consideren una acció, diríem, voluntària, com que el Liverpool ja tenia com una acció del Liverpool i que per tant ve del Liverpool amb una acció que ja és seva, Haurem d'explicar-ho molt bé. o si és una jugada de rebot. A veure, que decidiran o no decideixen. Fora de joc. Gol de Benzema anul·lat. Gol de Benzema anul·lat. Però ara mateix, per mi, mentalment i anímicament, la final ha canviat. Sort que arriba el descans. Sí. Mira, No li prendràs. Pilota pal croat. 36 anys, acaba de renovar amb el Madrid. Carvajal, Modric que juga amb Carvajal, aquest amb Casemiro que assegura, juga a la dreta per Valverde, compte que treu el cap al Madrid, compte que hi van els blancs, Valverde, xuta Valverde, Vinícius, gol, fora de joc o no? Valverde, Vinícius, gol. A la primera, primer xut entre pals, Valverde, Vinícius, gol. 13 de la segona part, ha marcat el Madrid, sense fer absolutament res en el partit, ja els tenim aquí, gol de Vinícius, Liverpool 0, Real Madrid 1, després de ser superiors, ara el Liverpool a remar. Una de les poques sortides netes des de la defensa, Carvajal trencant la primera línia de pressió i després ho fa bé Valverde, centrada tensa al segon pal on arriba Vinícius. Això fa el peu, no? A veure,
sembla correcte, però veurem, l'alineació acaben de definir per marcar el primer del Madrid. Aprofita molt bé el Madrid, que Alexander Arnold està saltant molt a dalt a pressionar, Valverde espera obert, s'emporta Van Dijk i allà ja genera una situació de transició ràpida i després crec que Alexander Arnold no defensa gens bé el perfil, perquè entra a l'interior de l'àrea, només mira la pilota, no està pendent de l'esquena, que apareix Vinícius, i el futbolista del Madrid que pot rematar. Ja ho havíem dit, que el Madrid havia trobat certes facilitats per poder progressar i avui el Liverpool no acaba de tenir ajustada la pressió. Doncs és gol. Sí, l'han donat. Gol de Vinícius, no és fora de joc per mil·límetres. Afortunat al Madrid. Primera rematada del Madrid, entre pals i no entre pals. Hi ha aquella centrada de Vinícius, el gol anul·lat i el gol. Bueno, doncs al Madrid. Sí. Al Madrid. A veure com reacciona el Liverpool en aquest gol del Real Madrid, venint d'on venim en aquesta Lliga de Campions, sobretot pel que fa a l'historial blanc, no tant l'historial red. Molló, és el primer xut entre pals, no? Bueno, el primer xut, la primera ocasió. Sí. Arriba per l'ajuda de Camavinga, se l'emporta el Liverpool, Mané, banda esquerra, la línia de fons, Mané, la centrada, era per Firmino, treu la defensa del Madrid, queden 2 minuts i una miqueta més perquè s'acabi el partit. Aquí el Liverpool que pressionarà com pugui, el Madrid que buscarà una sortida per finiquitar el partit, allà amb aquesta pressió, sense faltes, la falta de Keita, Kroos. 2 minuts pel final. El Madrid a 2 minuts de ser campió d'Europa. De la 14a. Ara es va a l'última repetida, la toca Salah, li va gairebé a l'entrecuix a Militao, la panxa a Militao, no hi ha mans per enlloc. Cap rebot afavoreix el Liverpool, ni un, A dalt, al costat del seu pare, veient la final. 1 minut i mig, ara sí que el Liverpool, com a molt, en tindrà una. Els jugadors del Madrid, els suplents i els que han estat canviats, per exemple, Modric, que no volen ni mirar. Aquí Marcelo, una sèrie de jugadors que guanyaran la seva 5a Copa d'Europa, igualant Cristiano. El Liverpool té 1 minut 20 per evitar-ho. Pilota per Alisson, l'última ja, pràcticament, Alisson. Servei al llarg, el Liverpool que acumula futbolistes i futbolistes a la frontal. Bueno, és igual, ara a pressionar. Servirà el Madrid de fora de banda i el Madrid aquí, el Liverpool a pressionar. Servei pel Madrid des de banda dreta, pràcticament a l'alçada de la línia frontal de l'àrea. 1 minut pel final, s'ha de jugar. Com a mínim que jugui aquest últim minut. 55 segons. És que no s'està jugant. 50 segons, ara sí, Carvajal, serveis de banda, cap a Benzema. Benzema d'Esperó, Fabinho que endarrereix per Alisson. Última jugada, 45 segons. Alisson, que retalla davant de la pressió de Ceballos. 40 segons, vinga, va, porteu la pilota a camp contrari. Fabinho, 35 segons, controla amb el pit. Keita, us imagineu? 30 segons, Fabinho, 30 segons, aixeca el cap, Fabinho que retalla, posa la pilota a la frontal, la centrada, directament cap a Courtois, què vols aquí? Atrapa Courtois, 20 segons i el Madrid serà campió d'Europa. Queden 15 segons i en el moment en què Courtois posi la pilota en joc, Turpin assenyalarà el final del partit. 10 segons perquè això s'acabi, el gol de Vinícius en un partit on el Madrid no ha fet pràcticament res davant d'un Liverpool que ha tingut 1001 oportunitats però s'ha topat amb Courtois, serà campió d'Europa. Compte, joc aturat, el partit que encara no s'ha acabat, però ara sí, diu Clement Turpin que s'acaba el partit, els jugadors del Madrid que salten a la gespa, final del partit, ho celebren els futbolistes madridistes, ha guanyat el Madrid 1-0, el Madrid és campió d'Europa per 14a vegada a la seva història. I continua sense perdre finals de Copa d'Europa des de l'any 81, 8a final consecutiva on arriba el Real Madrid i l'acaba guanyant.